Avui fem la cresta de Salenques, la cresta reina dels Pirineus. Sortirem de la Basurta, però en retard, doncs el bus ha tingut problemes amb la barrera a Llanos de l'Hospital i això ens farà anar malament tot el recorregut. Durant un petit recorregut fem el mateix camí que els que ens van a l'Aneto, però deixem el camí que va a la Renclusa i nosaltres ens anem cap al Forau d'Aigualluts. Anem direcció al coll de Salenques, però en un punt deixem aquest camí i ens desviem cap a la cresta de Salenques. Un cop hem fet la torre i els dos ressalts, no acabem d'arribar fins al Pic Margalida, doncs anem molt tard per poder agafar el bus i tirem avall, cap al Ibon de Llosàs. Baixem per la vall de Llosàs fins a trobar el GR11, que ens portarà cap al refugi de Corones i al puent de Corones, que és on tenim el bus. Bueno, aquí tenim tota la cresta de Salenques a la vista. El dia pinta molt bé. I aviam si ens ho deixa fer. El que està sent és aquell, pujant per l'esquerra, allà que hi ha una canaleta, veus que hi ha una canaleta a la dreta, aquell coll? Allò és la forca que està sent. Allà comença la cresta. Allà comença la cresta per allà, sí. Perquè està sent la placa fissurada, la torre, el primer ressalte, segon ressalte i el Margalida. Llavors va tirant cap al Tempestades, l'esquena de l'Aneto i cap de l'Aneto. Com hem dit abans, anem amb el temps molt just i aquí ens desviem, ja no anem a la forca Estarcent, ja no arribem al coll de Salenques. Tirem amunt per fer una mica de drecera i anar més directes cap a la cresta. Aquí podem veure la placa fissurada, la torre, el primer ressalt i el segon ressalt de Salenques. Som a la cresta i ens anem directes a la placa fissurada. Som a la placa fissurada. Té un pas de quart i no supera uns 35 metres d'alçada. No hem d'arribar de la cat damunt de tot. Abans d'arribar-hi hem de girar a la dreta i tornem a baixar una mica fins a arribar a un coll d'uns blocs superposats, que alguns anomenen la Pajarita. Aquí primer passa el Josep fill, després jo, la Lourdes, i a continuació el Josep pare. Bueno, en tota la cresta hem fet el mateix. Som a la famosa Pajarita. Ara ens trobem amb una paret extraesplomada, que evitem per la dreta, fent una reunió amb un replà equipat. El tram inicial és molt aeri i té un pas de quart, i les preses són una mica insegures, fins a arribar a un clau a uns 4 metres. Anem a la dreta i baixa una mica la dificultat, arribant a un altre coll, que és per on pujarem en un diedre vertical de tercer i amb molt bones preses fins a arribar a la torre de Salenques. Veig que s'ha fot algun client que m'ho veig, Som a la torre de Salenques, a 3.111 metres, quasi sense lloc pels tres. Ara fem un ràpel per tornar al collet on érem abans, per pujar amb un altre mur vertical.
Aquest mur de davant nostre té uns 35 metres i fem una reunió a la meitat. Comencem a escalar de cara, trobant un pas delicat de quart. Un cop a la reunió, trobem un altre pas, de cinquè, fins a arribar al primer ressalt de Salenques. Aquí uns companys que anaven a davant nostre, més de fer el pas de cinquè, van fer un flanqueig de costat. El Josep para arribant al primer ressalt de Salenques, de 3.127 metres. Bueno, allà tenim a la Neto, l'esquena de la Neto, la punta bretxa Tempestades, el Margalida, el segon ressalt de Salenques, el primer ressalt aquí som nosaltres, el Josep, la Lourdes i l'altre Josep. Hem seguit pujar aquí pel dret. I aquí baix hi tenim la torre. Que ja l'hem feta d'una punyetera vegada i tota la cresta fins a la Fort Castàcia. Tots molt contents i ara mirar d'acabar la feina per poder agafar el bus a baix a Vallivierna, perquè hem sortit al dematí amb el bus i tornem a agafar el bus. Vinga. Ara el terreny és una mica més assequible i baixem fent un ràpel fins a un altre coll per tornar a pujar per unes altres plaques fissurades. Som amb unes altres plaques fissurades. Aquestes ens portaran fins al segon ressalt de Salenques. Som al segon ressalt de Salenques, de 3.148 metres. Continuem en direcció al Pic Margalida, sense acabar-hi d'arribar, fins a agafar una inestable pedrera que ens deixa fins a l'Ibon de Llosàs, i d'allà pel GR11 fins a arribar al refugi de Corones, punt final del nostre recorregut.